Aquest cap de setmana s'ha celebrat la novena edició de la Science Need You a l'Auditori Caputxins de Figueres, on investigadors catalans de renom han reflexionat sobre els reptes actuals de l'alimentació, destacant especialment la proliferació de les notícies falses a les xarxes socials sobre aquest tema. Tot el volum immens de notícies falses, el 30% estan relacionades amb la nutrició. Gent que es fa passar per experts però que no tenen cap educació ni formació, que diu als altres el que han de menjar, i després veiem a vegades les conseqüències que en té això. Les activitats del Science Need You han abordat temes com la dieta mediterrània, la relació entre alimentació i classe social i els efectes del sistema alimentari en el canvi climàtic. En aquest context, investigadors com el doctor Xavier Cussó, la doctora Montserrat Fitó i la doctora Mabel Gràcia van exposar com millorar els hàbits alimentaris per tenir un impacte positiu tant en la salut de les persones com també en el planeta. És un tema que realment és molt interessant, perquè de fet hi ha aquella frase que dius ets el que menges, no? Realment, però és un tema que té una gran complexitat, no? Des de fer la reflexió de l'alimentació a quilòmetre zero, també pensar una mica com hem de cuidar els nostres pagesos, no? Les persones que tenen cura de cultivar els nostres aliments. Durant la jornada es van combinar les ponències amb activitats pràctiques, incloent una visita al celler de la Vinyeta, conegut per les seves pràctiques d'agricultura regenerativa. A més, es va retre homenatge a Elsie Widdowson, pionera en la recerca de la nutrició humana, qui va contribuir a millorar la dieta dels soldats britànics i dels nens africans durant la postguerra. La novena edició del Science Need You continuarà amb activitats fins a finals d'octubre, incloent xerrades com la microbiota i la conducta humana, així com projeccions de Cineforum a Figueres.